Aquí, Carla, està la mama, aquí. Està la mama nedant amb el flotador. Que com m'obligui a ficar-me a l'aigua, no sé com ho farem la càmera. Sí, perquè tu la càmera no la perds. Home, no, tampoc és això, eh? I aquí tenim a la iaia. I el iaio. L'avi, guapo, l'avi. Bueno, a l'avi, és veritat. Perquè saps què passa? Que a casa meva, com ma mare, tot i que era catalana, com la meva àvia era madrilenya, doncs me surt a vegades iaia i iaio. Però bueno. Ah, àvia i avi. I el xic? I el xic què seria de la Carla? El tiet gos. El tiet gos? Mireu aquí el tiet gos. A veure, un moment. Hòstia! El papa és una mica mete pates. A veure. El papa intentant salvar la naturalesa per poder passar descalç. I aquí està el perro malo, perro peligroso. Molt petit, però molt peligroso. Tiene unos dientes. Mira, anem a comprovar els dents que té, no? Veus? S'aparta perquè no vol ser descobert. Ser delatat. Mireu, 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 mireu. Mireu, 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 mireu. I simula amb la llengua.